Els professionals del futur competeixen aquests dies per ser els millors en la seva modalitat. 5 proves portaran alumnes de la formació professional de tota Catalunya als tallers generals de l'Institut Pere Martell de Tarragona. Tecnologia de l'automòbil, soldadura, fusteria, ebenisteria i fusteria d'obra seran les 5 competicions a les quals es puntuaran diversos aspectes, com ara l'habilitat, la destresa, la capacitat d'anàlisi i la resolució de problemes. Es pretén posar l'alumne en una situació d'estrès i simular un entorn laboral. La situació és que no estan acostumats a treballar sota pressió, bueno, tot just fa una hora i mitja que hem començat, i bueno, s'aniran anant relaxant i ja s'aniran portant al seu terreny i estaran més còmodes, però de moment, de bones a primeres, se'ls veu com que estan bloquejats. La competició CatSkills neix amb la voluntat de donar prestigi al món educatiu de les formacions professionals, fer saber als joves estudiants que s'estiguin plantejant un futur educatiu que les FP són una opció de primer nivell i amb moltes possibilitats de trobar una sortida laboral. Avui dia l'FP és una primera opció, hauria de ser una primera opció, primer, perquè es necessiten persones qualificades, perquè ens juguem la competitiva de les nostres empreses i perquè permet continuar i arribar allà on vulguis arribar. Per cada modalitat hi haurà un guanyador o guanyadora que representarà a Catalunya els campionats d'Espanya. Més tard també es celebrarà una competició en l'àmbit europeu o fins i tot mundial, els EuropeSkills i WorldSkills.